vamos a triunfar, avançant ja banderes de unitat. Presentem aquesta moció fruit precisament la visita que vam tindre a l'estat espanyol del Comitè de Nacions Unides sobre desaparicions forçades a l'estat espanyol. El relator de Nacions Unides, el senyor Pablo Greiff, va realitzar també una visita oficial a l'estat espanyol a principis d'enguany. D'aquesta visita, el relator diu, literalment, que allò a què Espanya ha vingut a anomenar-se memòria històrica no són temes primordialment de memòria, sinó de drets conculcats i que, per tant, és una necessitat de la societat. Per això, en les propostes d'acord, el que demanem és que l'Ajuntament de València insten a la creació d'una comissió institucional de la veritat sobre la repressió de la dictadura franquista a model de processos durs a terme en altres processos en estat de reconciliació. I en aquesta línia, manifestar, per tant, el suport d'aquest Ajuntament i adhesió a la querella que s'ha presentat en el Juzgat número 1 de Buenos Aires, República Argentina, per delictes de genocidi i lesa humanitat contra aquells responsables de la conculcació de drets humans durant el franquisme i amb els procediments judicials que puguin obrir-se en altres països en la recerca de la justícia universal.